Corinth. Càlid i delicat somriure inesperat. Les teues galtes il·luminades pel rac del foc ansiat acaronen l'esperança de viure uns dies meravellosos, unes falles tan allargades com esperades. Dones sempre simpatia i estima per a tots i et mostres tendra i sincera, espontània i natural. Al teu voltant, l'alegria ompli els cors dels qui et volen. De tu i per a tu, somiada fallera, on els teus ulls rutilen, plens dels ulls de la festa, les llàgrimes banyaran la llum dels estels fallers. Se l'adora i guarda de la mar, per tu sospira la ciutat. És la nostra alzira, la dels habitants fidels. Sons de la mar es paralitzen al cavall bernat, tronada fosca de noves junts a les muntanyes. El riu Xúquer, la nostra ànima rega les terres, la font de la murta banya els nostres paratges accidents i els teus per la ciutat, viu com mai la festa fallera. El poema dedicat a la fallera major d'Alzira ha estat creat per una jove escriptora alzirenya, artista plàstica, gestora cultural i poetisa, que avui ens honra amb la seva presència per dedicar-la personalment a Alba Carrió i Martínez. Demanem la presència de l'escriptora alzirenya Alba Fluixà i Pelufo. Vens a trencar un silenci forçosament llarg i trist amb un crit de colors que encén el poble d'espurna viva i clara del futur. Portes a les mans la il·lusió d'una festa que intenta renaixer d'entre les cendres del passat. Somrius i mostres la clau que guardes en la mirada com una dolça invitació a deixar enrere la por i abraçar-nos feliçment a un nou cicle de la vida. Una xocoteta de llicència i donat que este és un acte únic i extraordinari, voldria agrair públicament i de forma personal la llavor de tots els fallers i falleres que composen esta junta local fallera per reactivar en força la nostra festa, organitzant de forma impecable un acte com el d'avui. A Jaume, a l'executiva, als delegats, a la gent que s'ha ocupat del so, del vídeo i de la llum, als professionals de la sala La Cotonera, a vostès, per aquest impecable comportament, a Majo Boluda, entre moltes coses, per l'elaboració d'aquest guió, per un acte del que no teníem referents, als mitjans de comunicació, per vindre a cobrir els nostres actes i difundir per tot arreu la festa de les falles. Per supost, el recolzament indispensable i incondicional de l'Ajuntament d'Alzira. I a vosaltres, falleres majors, representants de la nostra festa, fa molt de temps que hi ha gent treballant incansablement per a que pugueu complir el vostre desig. No vos canvia ningú dubte que les d'octubre seran unes falles especials per a recordar, però sempre en positiu. Deixeu que se vos amorroni la pell perquè les falles ja estan ací i vosaltres, en la vostra presència, ho feu possible. I per últim, gràcies per deixar-me conduir l'acte d'avui.